pescadores. Anem a fer el poema i es titula Finades posa l'estiu. Esperem que t'agradi. Us ha agradat el poema? Ara farem una cançó que es titula Nadal. Benvingut i benvinguda. Avui us presentem el poema de Nadal. Que titula Nit de Nadal, de la Joana Raspall. Espero que os agrade. Gracias. Adiós. Nina.
poema. Ara prepareu-vos saber la cançó. Es titula És Nadal, de Bon Jovi. Gràcies. Us estimem molt, famílies.